Hola, com anem? Avui parlarem d'una novel·la, Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà, que és una novel·la magnífica, una novel·la que en principi semblaria simple, senzilla, perquè la història no és massa complexa, però que té un significat literari i existencial molt important. L'escena se situa al Pirineu, entre Prats de Molló i Camprodon, un lloc doncs, amb valls, amb muntanyes, amb rius, amb tota una sèrie d'elements del paisatge orogràfics molt importants i molt imponents també. I en aquest paisatge, en aquest espai, doncs, es desenvolupen doncs, unes històries d'uns quants personatges humans, com són la Sió i en Domènec, la Mia i en Jaume, o l'Oriol i l'Hilari. I són uns personatges doncs, que tenen tota una sèrie de vivències doncs, que no deixen d'estar connectades amb aquest espai, amb aquesta naturalesa que els envolta. En el relat també hi apareixen personatges com animals, com plantes, bolets, o fins i tot doncs, núvols. En un principi, per exemple, quan comença la novel·la, doncs, comença amb la descripció diguem-ne, d'una tempesta enorme, doncs, que té com a culminació un llamp que acaba doncs, matant un dels personatges i que ja de bon principi ens mostra que la naturalesa doncs, que se'ns descriurà en la novel·la és una naturalesa doncs, que no té, diguem-ne, una moral de cap mena. Està per sobre del bé i del mal i és una naturalesa doncs, que després de la mort d'una persona o d'haver causat alguna destrossa o el que sigui, doncs continua impàvida i seguint endavant, vull dir, com si no hagués passat res, no? I això és molt interessant perquè al llarg de la novel·la doncs, apareixeran diversos personatges que ens van descrivint i ens parlen des de la mateixa naturalesa. Els núvols ho han fet des del principi, però després, per exemple, doncs, hi ha un capítol que està dedicat al cabirol i el cabirol aquest ens explica doncs, des del moment en què està dintre del ventre de la mare fins que surt i com doncs, la seva vida consisteix en tirar cap endavant, en continuar sempre corrent, evitant doncs, els perills, lluitant contra les adversitats. És això, és la lluita per l'existència, perquè la naturalesa, en realitat, l'únic que és un seguit d'alguna manera, d'elements doncs, que ens fan complicada l'existència, però que al mateix temps, paradoxalment, aquesta complicació és el que ens fa viure, no? El que ens fa tirar endavant. Hi ha una connexió entre tots els personatges i la naturalesa ja s'estableix com una xarxa i això també afecta a les persones. Els protagonistes, els personatges humans que hi apareixen, doncs, no deixen d'estar completament lligats als designis de la naturalesa. Les seves vides, les seves, diguem-ne, trajectòries vitals, doncs, són insignificants quan les comparem amb tot el que significa doncs, la naturalesa en la qual estan interconnectats. És molt interessant també doncs, com l'autora, la Irene Solà, doncs, ens explica com es veuen els éssers humans des dels ulls o des de la perspectiva doncs, dels animals, no? I en això hi ha un capítol, a banda del cabirol, que també hi fa referència, doncs hi ha un capítol, com us deia, doncs, que és la gossa d'una de les protagonistes, de la Mia, doncs, que ens explica com veu els éssers humans, no? I és un exercici extraordinari, és molt divertit al mateix temps que és molt, molt, molt encertat i molt poètic, perquè la gossa ens veu, ens despulla, no? O sigui, com a persones, com a éssers vivents,
i ens fa una descripció doncs molt objectiva. Jo diria com, no sé, hi ha una escena, per exemple, en la qual doncs la Mia està fent l'amor amb el seu amant, no? I aleshores doncs la gossa ho està veient i ens ho descriu d'una forma doncs molt anatòmica, fisiològica, però amb una càrrega descriptiva tan tan literària i tan tan important que no deixa de tenir el seu punt també de lirisme i de poesia, no? Per cert, que tot el llibre de poesia i lirisme n'hi ha a gavadals, eh? Perquè és molt, molt important la forma com la Irene Solà doncs, ens explica el llibre d'aquesta manera tan, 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 tan poètica i tan bonica, no? En el llibre també hi apareixen uns personatges que són les dones d'aigua, i també els fantasmes de les persones que hi han mort en aquest espai i que, al meu entendre, és com voler-nos dir que aquell espai que ara, per exemple, si anem i el veiem, doncs hi veiem les penyes, i veiem les valls i els rius i tota aquesta geologia tan bèstia que hi ha al Pirineu, doncs ho veiem, veiem el mateix escenari, però per allà han transcorregut històries, han transcorregut vides, no? I en aquest sentit hi ha les dones d'aigua que rememoren doncs, un episodi en el qual unes dones bruixes doncs, van ser assassinades i les seves ànimes, els seus esperits continuen a la muntanya, no? I aleshores doncs, ens expliquen moltes coses des del seu punt de vista de fantasmes o els mateixos difunts, els mateixos morts que han hagut durant la narració, doncs se'ns apareixen i relativitzen aquesta cosa tan absoluta de la mort, perquè en realitat morir no és res més que complir una de les lleis inexorables de la naturalesa, no? És desaparèixer i deixar pas als altres i només queda el record. I aquest record, doncs, de vegades es manifesta a través dels fantasmes al llarg de la narració. És una novel·la, com veieu, amb molts elements, amb moltes qüestions, doncs, que ens fan reflexionar molt sobre la vida. És un al·legat a la vida, també. Hi ha morts a la novel·la, però també hi ha molta vida. I jo crec que és un al·legat, aquesta no és una novel·la que és un al·legat a la naturalesa i a la vida amb lletres majúscules. La Irene Solà doncs, ha fet un exercici literari molt, molt original i molt interessant i que, d'alguna manera, doncs, és això. O sigui, ens obsequia amb una descripció de la naturalesa, de la força de la vida, de l'existència, molt, molt interessant. És una novel·la, jo crec que optimista, en el sentit doncs, que ens recorda que, en realitat, les nostres vides, la nostra existència és molt relativa, que el que realment és absolut és tot el, diguem-ne, tot l'univers, tota la naturalesa que ens envolta, de la qual formem part. I és també una novel·la doncs, amb una gran sensibilitat, i jo crec que el títol de la novel·la és molt encertat. Jo l'interpreto com de la següent forma. Si algú canta i algú balla, és perquè el que balla doncs, s'emociona pel que cantem, no? I aleshores, doncs, això què vol dir? Doncs que hi ha una comunió entre el que canta i el que balla. En aquest cas, aquí a la novel·la, doncs, nosaltres cantem, l'autora canta i la muntanya balla. Si la muntanya balla i nosaltres cantem, vol dir que hi ha una unió, una comunió, una xarxa entre nosaltres, una interacció, i és aquesta interacció, eh? Dels éssers vius amb la naturalesa, tots fem un tot. Res, doncs, aquesta novel·la la podeu trobar a Anagrama. És una novel·la fantàstica i del tot aconsellable. Vinga, doncs au, que tingueu molt bona lectura i fins a la propera.